El 17 de febrer de 1993, el Parlament de Catalunya aprovava la consideració d'himne nacional de Catalunya per a la cançó Els Segadors. Però quin és l'origen d'aquesta cançó? Què en sabem? Enguany s'escau el centenari de la mort de l'home que va fer possible Els Segadors que avui coneixem, Francesc Alió. Nascut a Barcelona el 1862, va destacar com a autor de líders amb els joves ambients de la Renaixença. Va ser dibuixant i crític musical i va fer diverses missions de recerca de cançó popular. Francesc Alió seria aquest prototipus d'artista que se sent cridat a recuperar tota aquesta cançó popular del nostre país, però alhora ho fa des dels paràmetres d'una cultura elaborada com és la germànica. Seguint el rastre de Francesc Alió, anem fins al Vallès. L'arquitecte i músic Mariona Bonet conserva el piano del mestre. El faristol original del Frère Chazeny, que és aquest que heu vist, que veieu aquí a la paret, a l'Alió li anava malament per escriure música i llavors ell mateix es va fer aquest faristol, que no és modernista, però és molt bonic també, i diu que escrivien aquí. Mariona Bonet va conèixer la música de Francesc Alió amb les cançons que cantava la seva àvia, la cèlebre soprano Conxita Badia, i que ha tornat a gravar Maria Teresa Garrigosa. La filla d'Alió va conservar el piano fins al 1962, en què va passar al compositor Francesc Taberna Bec i d'ell a Mariona Bonet. La caixa harmònica i l'arpa interior són les originals. Des del mateix piano on es van concebre els segadors que coneixem, en resseguim la història. El 1882, Manuel Milà i Fontanals va publicar la segona edició del seu romancerillo catalán, que incorporava, entre d'altres, variants del romanç dels segadors, una de les quals havia recollit mossèn Jacint Verdaguer. El text era un romanç sobre els fets del Corpus de Sang de 1640. I llavors, el 1892, Francesc Alió presenta el seu volum de cançons populars catalanes. A grans trets, el text és el que recull Milà i Fontanals, però inclou un refrany que esdevindrà una consigna: bon cop de fals, defensors de la terra, que li havia fornit el poeta Ernest Moliner. En canvi, la melodia té molt poc a veure amb la del romanç del segle XVII. És una invenció de Francesc Alió? El que sembla clar és que Alió no coneixia la música original del romanç i va fer el que feien molts cantaires populars, adaptar el text a una altra melodia. A la melodia d'una cançó popular que també parlava de segadors i que es cantava a la Plana de Vic amb una lletra que en aquell moment es considerava poc decorosa. Però com era aquella cançó popular en què Alió s'hauria inspirat? N'han baixat 7 segadors d'aquí dalt de la muntanya, n'han baixat aquí en el pla per a seguir les segades. Ai, segueu errant, que la palla va cara, segueu errant. És claríssim que aquests no són els segadors que coneixem, tot i que les dues cançons tenen alguns punts de contacte a nivell formal. Francesc Alió, doncs, va tenir una actitud absolutament creativa a l'hora de fixar la seva pròpia versió. Per dir-ho ras i curt, n'era l'autor. I aquí ve l'increïble que fa l'Alió, que és buscar una versió musical que se digui el text del romanç, que és trist, però que tingui algun record de la cançó dels segadors, que era la popular en relació a una altra temàtica, que no tenia res a veure. Però el que sí que ens adonem és que és una altra cançó
És a dir, ell la fa nova. Catalunya, comtat gran. Els segadors de Francesc Alió, que interpreta el jove músic Francesc Guzmán, està escrit en la tonalitat de sol sostingut menor, un color més aviat fosc que a priori no sembla el més adequat per a un himne. Declarada ens té la guerra, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de El to menor és el que el delata contra molts. La majoria d'himnes estan escrits en to major i aquest està fet en to menor justament per emfatitzar encara més aquest sentit tràgic de la identitat catalana. Alió va saber trobar en la melodia i l'harmonia els accents dramàtics que volia. Les coses així principals que fan que tingui un caire així que punxa gairebé, doncs, per exemple, quan diu ara el rei nostre senyor, en aquesta frase, de ara el rei nostre senyor, el nostre senyor, doncs agafa aquesta sonoritat d'aquest acord de... I llavors també, quan continua la frase, declarada ens té la guerra, justament coincidint amb la ra del guerra. Però el 1892, els segadors d'Alió encara no eren un himne. Se'n van fer versions corals i en els concerts de cançons populars que ofereix l'Orfeó Català, creat feia poc, és la peça que més agrada. El 1899 es convoca un concurs per canviar-ne la lletra i donar-li un to més clarament patriòtic. No tothom hi està d'acord. Jaume Collell fa públic el que molts ja saben, que la música dels segadors no és l'original dels romans del segle XVII. Però durant la Primera República el caràcter tràgic de l'himne no agradava gaire. El 1931, Amadeu Vives i Josep Maria de Segarra presenten El cant del poble, una cançó que està cridada a ser l'himne oficial. Però tot just després d'estrenar-la al Palau de la Música, el públic, dret i de manera espontània, entona els segadors. El poble ja ha escollit. Francesc Alió i Brea va morir el 1908. Mai no va voler aclarir fins a quin punt la melodia dels segadors era una invenció seva. Però la història és increïble, no? Perquè és cert que és una tonada popular que s'embrinca amb un romanç històric molt important a la nostra història i que sense ni voler el mateix Alió, doncs, amb el seu mestratge musical és capaç de tornar-ho a donar al poble. Ell no diu que és seva. La música dels segadors no és més reinventada que altres formes d'arrel tradicional del món. El que és clar és que totes les cançons tenen un autor i que esdevenen populars justament perquè el poble se les fa seves.